I continua el bloqueig per la investidura del candidat d'Esquerra a la presidència de la Generalitat, Pere Aragonès. Junts per Catalunya ha anunciat que torna a abstenir-se la segona sessió del debat, que es celebrarà demà dimarts en el Parlament. Així ho ha acordat l'executiva de la formació liderada per Carles Puigdemont. Això després de les dues formacions independentistes continuen sense tancar un acord per a la investidura d'Aragonès, tot i els contactes que ha mantingut aquest cap de setmana. Això posarà en marxa el termini de 2 mesos abans que es convoquin noves eleccions de manera automàtica. No obstant això, la portaveu de Junts, El Sartadi, s'ha mostrat confiada en que en els pròxims dies es podrà arribar a un acord sense necessitat d'esgotar els 2 mesos de marge. Primer pactar un programa de govern. Nos hubiera gustado ir más allá y es la voluntad, y sigue siendo la voluntad y seguimos sin especular ni con elecciones ni con proponer candidato, ni mucho menos con decirle a Esquerra que ha de cambiar un candidato u otro. Pero nosotros, como Junts per Catalunya, en este momento, como no hay un acuerdo de legislatura, pues nos impide dar nuestro voto afirmativo, nos impide entrar en